una mica. Bon dia, bon dia! Avui s'ha despertat el dia plovent, tota la nit plovent. A veure si podem aprofitar una mica el dematí. Estem en un lloc molt xuli, però ha plogut i aquest dematí no sé si acabarà de ploure o què. Bon dia! Doncs ja estem al Liu. Com podreu veure, estem a Ordino. No, perdó, a Canillo, que sempre em diu. Canillo, sempre vinc molt aquí, m'agrada molt. Aquesta és la vall i allà està el poble, el casc antic, amb la seva torre. Aquí a Andorra tot va per parròquies i avui anirem a fer... Bueno, al dematí crec que es podrà aprofitar una mica, no crec que surti gaire el sol, però almenys no plou, ha estat plovent tota la nit, com he dit abans. I intentaré anar a un refugi de muntanya molt xulo, ja veureu, fantàstic. Vale, recordem, això és Andorra i tot puja molt, tots són valls com els que veieu. Andorra està tot rodejat de valls, per tant, tot és pujada i tot és baixada i molt poca recta i molt poc pla. Tot puja i tot baixa. Vale, doncs anem, ara us ho explico, anem cap al refugi Ribescorxada i ara estem al sector Tarter, per aquest corriol d'aquí. Un corriol molt xulo. Perfecte. Vale, amics, allà on anem sempre hem d'estar molt atents perquè no ens podem perdre aquests detalls, per exemple, com aquesta tenda índia, guapíssima. Detalls que hem d'estar molt atents sempre a les rutes, als camins que fem. Vale, doncs ja hem arribat, estem al sector de les pistes del Tarter i aquest és el refugi que hem vingut a veure. Una passada, com sempre, als refugis d'alta muntanya. Recordem que sí, que estem a l'alta muntanya. Refugi Ribescorxada, xulíssim. Guapíssim, tenim llar de foc i lliteres, guapíssim. Vale, i aquí us ensenyo com és un refugi d'alta muntanya per dins. Són molt austers. Normalment solem tenir lliteres i el que és molt important, la llar de foc, en aquest cas una estufa. Que tingueu molt bon dia! I com no podien faltar les nostres amigues, molt important, el sector ramader. Les petitones aquí davant, xulíssimes. No estem esquiant, estem patinant. Guai! Mireu, a les rutes que faig sempre intento incorporar elements arquitectònics, culturals, naturals, i en aquest cas aquesta increïble ermita, ja la coneixeu, romànica. Buah, increïble. Disfruteu-la. I com no podia faltar, el banyito al riu Valira. Vale, no, corri solta! Estupendo, ara ens banyarem. Ara sí que acabem la ruta d'avui. Un lloc estupendo per fer un banyito al riu Valira, Canillo. Bé, amics, doncs fins aquí l'excursió d'avui. Desitjo us hagi agradat. Andorra és molt potent, tal com he dit, tot puja, però després tot baixa. I plans n'hi ha molt pocs. A Andorra podem fer de tot, tant a l'estiu com a l'hivern. Ja ho sabeu, a mi m'agrada venir molt. Una abraçada!